Més de 120 persones van participar aquest cap de setmana en la 28a edició del torneig de bàsquet La Perestroika. Una cita ineludible a les Franqueses del Vallès que aplega jugadors de bàsquet d'arreu de la comarca amb un únic objectiu, passar-ho bé, jugant al seu esport preferit. Aquest any hi ha 8 equips participants, com quasi bé tots els anys. Dues fases, la primera amb una lligueta de dos grups i després els creuaments. I aquest any doncs, tenim bàsicament equips de la comarca, però han repetit per segon any consecutiu un equip que ve de Madrid. I bé, bé, molt, molt... Bàsicament és un torneig per passar-nos-ho bé, tothom vol guanyar, evidentment, però el que hi ha és el bon rotllo. Un torneig, la Perestroika, que tot i el seu caràcter amistós, no deixa d'oferir un alt nivell competitiu. Cap dels participants està disposat a perdre i els partits es juguen amb una intensitat que molts pensaven oblidada. I és que la gran majoria de participants són exjugadors d'equips de la comarca que aprofiten l'ocasió per retrobar-se i compartir plegats la seva passió per la cistella. Vinc de Lliçà d'Amunt i tinc molts amics que juguem a bàsquet i el torneig em sembla fantàstic. És una oportunitat per jugar amb els amics d'una manera intensa i sortim un dia ple de bàsquet. És un bon torneig, una bona organització. Felicito la Perestroika per haver-nos ajuntat a tots i estem supercontents d'estar aquí, suar aquí, tot el que faci falta. Doncs és una experiència molt maca. Fa anys que hi participem i és un torneig històric que porta gent molt maca i molt competitiva, a més, i és maco jugar a bàsquet aquí. El mateix que ahir, espectacular, realment un ambient molt maco, molt competitiu, molt fort, però sobretot companyerisme i molt bon rotllo. Creat el 1990 per l'associació esportiva La Perestroika, aquest torneig amistós de bàsquet s'ha consolidat com una de les cites més longeves de la comarca. Un torneig La Perestroika que camina amb pas ferm cap al seu 30è aniversari.